Terrassa, carrers i muralles al 1630. Dedicat especialment al Joaquim Verdaguer, sempre en la meva memòria. En Josep Ignasi Rodó, l'any 1841, fa un extens recull de dades històriques de Terrassa, en un document manuscrit que algun dia fora interessant publicar en format llibre recopilatori. Avui, però, em limitaré a la notícia del dia 11 de maig de 1630. L'11 de maig, el Consell General de la Vila acorda que per les despeses de reparació de les muralles es faci un tall, repartiment de despeses, i per tal fi es nomenen uns entalladors que al mateix temps cuidin de proporcionar mà d'obra per fer les reparacions que calguin. Els entalladors seleccionats són: en la plaça Montserrat Costa, carrer Major, Bernard Comelles, carrer del Vall, Andreu Carreras i Comelles, Rutlla i Portal Nou, Agustí Rodó, carrer del Sant Esperit i Font Vella, Antoni Rovira, Miquel Estruc i Pere Poal, carrer de Neimeric, Pere Aimeric, placeta dels Cèrcols, Jaume Guitart, carrer de les Parres, Antoni Arnalla Major, carrer Cremat, Francesc Pi, Raval de Montserrat, Pere Ramoner de Mitja Roba i en Sobregrau, Sant Pere, Bitlles i Creu, Joan Macià i Bartomeu Novell. El cronista, en Josep Ignasi Rodó, afegeix una nota en la qual diu: no es parla dels carrers gavatxons, Calabruixa ni Parellades. No apareix gavatxons, però sí Sant Pere, que era com es coneixia oficialment aquell tram de carrer entre la plaça i el Raval. No esmenten Calabruixa, ja que estava inclòs en el carrer Aimeric, actual carrer de Baix, i les Parellades era el nom en què es coneixia l'espai que anirien ocupant les cases del carrer del Vall, que sí que surt a la relació de carrers del 1630. Respecte a la placeta dels Cèrcols tinc una intuïció. Em puc imaginar que parlin de la placeta que connectava el carrer del Vall amb el carrer d'Aimeric, Baix Plaça, i que ja la tinc coneguda amb 3 noms més: placeta del Pou, dels Estudis i dels Estudiants. El carrer que nosaltres coneixem com carrer de l'Església, l'any 1630, en deien carrer del Sant Esperit. Cal tenir en compte que l'any 1630 l'església no tenia façana a la plaça, ja que hi havia cases que la separaven d'ella, com podem veure en aquest dibuix publicat pel Museu de Terrassa. Esperem que aquest viatge per la Terrassa del 1630 us hagi resultat interessant. Si voleu saber més sobre la història de Terrassa, us convidem a visitar l'Arxiu Comarcal del Vallès Occidental, on es conserva el manuscrit original de Josep Ignasi Rodó. Gràcies per acompanyar-nos en aquest recorregut històric.